La Sin Sombrero és el nom d'un llibre i d'un projecte que reivindica les dones de la generació del 27, que reivindica les artistes en el seu llegat, la seva vida, per tal de conèixer-les, d'ampliar el contingut de la nostra cultura i de la nostra memòria artística com a país i com a societat, i que d'alguna manera fa que el coneixement d'aquestes artistes i la seva justa reivindicació i inclusió en la història hegemònica fa que la nostra memòria i el nostre coneixement sobre aquella època sigui molt més rigorós, molt més divertit i sobretot molt més interessant. M'he dedicat 13 anys a investigar sobre elles, sobre aquestes artistes, i he escrit 3 llibres, he fet 3 documentals, he fet una exposició, porto molts anys i bé, crec que vindré aquí a explicar sobre elles, entre les que, per exemple, hi ha una figura fundamental que és l'Ángeles Santos, també és una sin sombrero, Ángeles Maruja Mayo, María Zambrano, Rosa Chacel, María Teresa León, Concha Méndez, Ernestina Champurtín, Carmen Conde, Margarita Manso, n'hi ha moltíssimes. He intentat a través dels meus llibres i dels documentals que he dirigit aproximar a la gent que les vulgui conèixer aquestes artistes.